Ja sé que no em puc comparar amb la senyora, només faltaria. Però diuen que totes les dones, riques i pobres, hem vingut a aquest món per parir fills sants i forts. Poca cosa més s'espera de nosaltres, com si no tinguéssim cervell. I sí que en tenim de cervell. Tant jo com la meva dona i els meus 5 fills vivim en un mas i treballem pel baró, com moltes altres famílies. I és que no parem en tot el dia, Que si el camp, el bestiar... i les feines de dins del castell. No m'han dit quin és el motiu de la trobada, però sé que el bisbe vol reconstruir la catedral. Altres vegades ha necessitat ajuda militar, o m'ha dit que no em baralli amb altres barons. Com a vassall seu, he d'estar sempre disposat a complir amb les meves obligacions. Avui rebré els meus vassalls perquè col·laborin en l'ampliació de la catedral, que s'ha quedat petita per encabir la població cada vegada més gran. He de reconèixer que li tinc una devoció especial a la catedral. M'he criat dins d'aquestes parets.